Els arbres dreta si es topa, I què més, va? Per esquerra 5 més, 30, i frenar dreta 2 cruce, i frenar dreta 2 cruce. 80. No passa res, nen. Esquerra 5 més. Esquerra 5, frenant poc, per dreta 5, acaba 4 bona, dreta 5, acaba 4 bona, 40, acaba 4 bona, esquerra 3 més, allà davant, hòstia puta, per dreta 2 cruce, 10, per dreta 2 cruce, 10, i final, resant tope 30 i final. Hòstia puta, tio, no puc més, Ja. Buah, tio, però quanta pols, tio, què collons... Això és de l'hòstia, segur. Hòstia puta, tio, però que hem creat un forat o què? Segur. Hòstia. La merda, tio, estic ple de pols. Tio puta, en Pep, quin tiempazo, cabron. Merci. Ah!